¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia ret homenatge al poeta estellers. La catifa d'arena de Vialonga va pel bé de rellevància local. Veus que reciten estellers. És el títol de l'espectacle poètic i musical que tindrà lloc demà divendres a les 19 hores al Pati d'Armes del Palau Ducal de Gandia, en commemoració del primer centenari del naixement del poeta Vicent Andrés Estellers. Es tracta d'un recital a càrrec de dones poetes de diferents províncies espanyoles. A més, compta amb la música en directe del valencià Borja Penalba, qui cantarà els versos d'Estellers. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que esta ciutat, que va ser la primera capital cultural valenciana i bressol de clàssics, no podia donar l'esquena a Estellers com una figura clau. 31 anys després de la seva mort, Estellers continua sent un referent de la cultura valenciana, però no obstant això, encara és, jo crec, injustament reconegut per moltes persones que no han tingut alcance o que no han assolit un ple coneixement de la seva obra i del llegat de la seva prolífica obra. Un acte que és possible gràcies a la implicació del Ministeri de Cultura. Precisament li hem preguntat a la directora general del llibre, el còmic i la lectura, Maria José Gálvez, sobre el fet que la Generalitat no s'hagi implicat en l'any Estellers. Esta era la seva resposta. Jo, si te sembla bé, faré el balanç del que fem nosaltres. Crec que del que no fan és de més tenen que respondre ells. Jo penso que Estellers és sobretot el poeta d'un poble, el poeta que ens fa ser com són. Jo m'atreviria a dir que és patrimoni cultural valencià en mayúscula. Amb el procés d'escolarització obert per al proper curs a Gandia, s'han registrat ja unes 1.200 sol·licituds fora de termini, la qual cosa està obligant a obrir aules de nova creació per a cobrir la demanda. Així ho ha indicat la responsable d'Educació de Gandia, Esther Sapena, qui assegura que hi ha nivells en què apenes queden un parell de places lliures. Comentar que se preveu una matriculació prou complicada pel fet que enguany hem tingut més de 1.200 sol·licituds fora de termini, per el que han anat obrint-se aules noves de nova creació per acollir tota aquesta matrícula. I la veritat és que la matrícula, les vacants arriben prou tensionades al moment de matricular per al curs que ve. Pel que fa a la matriculació en la xarxa d'escoletes de Gandia, la delegada d'Educació ha indicat que s'ha matriculat a 387 alumnes i encara estan pendents els centres públics i concertats que també han de concloure el procés. Per cert, s'apena donar compte d'una ampliació del període de matrícula en les escoletes d'estiu, per la qual cosa cal inscriure's fins al proper 12 de juny, mentre que l'obertura serà el dia 25 de juny. Però bueno, la conclusió de la xarxa d'escoletes que conveníem avançant de que era una reestructuració i que realment no feia falta tindre en 7, sinó que en 5 hem sigut capaços d'acollir tota la matrícula que hi havia a la demanda i encara ens sobren places. El restaurant Miguel i Juani de l'Alcúdia guanyava la 49a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia, celebrat ahir en l'Espai Baladre de la platja de Gandia. Era la segona vegada que es fèiem amb el trofeu del concurs, el collar de Santa Isabel, que van aconseguir també en el 2018. Així d'emocionat es mostrava el seu propietari, Paco Rodríguez. Home, és un reconeixement, una cosa que te porta públic, te dona publicitat, te dona... Home, i un orgull per tu. En segona posició de la Fideuà quedava el restaurant Goya Gallery de València, mentre que el tercer lloc era per a la Roseria Cuya 7 d'Alfafar. El premi per al millor classificat estranger s'anava fins a Mèxic al restaurant Meita. El guardó per a la jove promesa s'anava fins a la capital del Túria, en concret a l'hotel Escola Ecotour. Pel que fa a les millors postres de taronja, les cuinava el restaurant Arcs, també de l'Alcúdia. El nostre postre el que hem optat és per fer una cuina algo més moderna, també mesclant amb el tradicional, és a dir, hem utilitzat tècniques modernes de tant esferificacions com encapsulacions en sucre, en el que també hem optat per la part moderna fent una mermelada pura i casera.
Un esdeveniment que van poder seguir en directe en Telesafor, pel nostre set van passar personalitats i protagonistes de la jornada. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, assenyalava al final del concurs que es treballa ja per a la següent edició, en la qual es compliran 50 anys del concurs i que ha de ser, per tant, especial. I l'any que ve, que serà la setmana que ve, començarem a planificar ja la setmana que ve, espero tindre algun contacte per veure els actes que anem a organitzar al voltant del 50 aniversari. Hem de planificar-ho bé, mereix la pena, crec que és una bona oportunitat de projecció del concurs i del producte, i ahí anem, anar cada vegada avançant i a millor. La capella de la Mare de Déu de la Font de Villalonga els espera amb una obra d'art que arriba cada any amb motiu de la festivitat del Corpus. La catifa d'arena amb un disseny elaborat amb pigments naturals, un total de 4 colors amb els quals treballa Isi Sandra, veïna de Villalonga i llicenciada en Belles Arts. Ella va agafar el testimoni de Vicent Esteban, qui va fer la catifa durant 68 anys i per qüestió de malaltia va passar la responsabilitat a Isis en 2021. L'alcalde de Villalonga, Juanjo Sánchez, valora el gran treball que comporta fer esta catifa d'arena i la tradició que suposa. En l'anterior legislatura es va intentar iniciar el procediment per a ser declarada bé de rellevància local i ara reprenen aquest treball i han donat un primer pas perquè per a rebre aquest reconeixement ha de tindre assegurada la seva continuïtat. Per això, l'Ajuntament crearà una escola per a que pugui anar gent a aprendre com s'elabora la catifa d'arena. Al final és una cosa única que es fa i el que volíem era que tinguera la consideració de bé de rellevància local. Es va sol·licitar a Conselleria, el problema que en aquella època Vicent Esteban ja era una persona major, no sabíem si anava a tindre una continuïtat perquè encara no havia aparegut en aquell moment la figura d'Isis, sí. Hem tingut molta sort, la veritat, que hagi decidit tirar endavant, i no s'ho van concedir. Llavors es van dir que el més interessant seria fer un tipus d'escola en el poble per a gent que estigui interessada en participar en l'elaboració de la catifa, que poguera aprendre. Frutas Amador patrocina els esports. El tanquista Quique Llopis afronta este cap de setmana la seva primera grandíssima prova de la temporada 2024, Campionat d'Europa de l'aire lliure d'atletisme en Roma, que comença demà mateix i acaba el proper diumenge. I el moment important per a l'atleta de Bellreguard, el pupil de Toni Puig, arriba el dissabte a les 8:38 de la vesprada, a les 20:38, serà en el moment de les semifinals i a les 22:18 el moment de la gran final. Quique Llopis arriba a este Campionat d'Europa a l'aire lliure d'atletisme com a quarta millor marca d'Europa del 2024, després d'aconseguir aquesta estratosfèrica marca de 13:26 que va aconseguir en el míting internacional de Nerja i que, per una banda, el va classificar ja de forma oficial amb la mínima real del World Athletics per als Jocs Olímpics de París del proper mes d'agost. Amb eixa marca, Quique Llopis entra com a quart d'Europa en el Campionat d'Europa d'Atletisme a l'aire lliure de Roma i arriba també com a 11è del món. Veurem quin és el paper que juga Quique Llopis en este Campionat d'Europa amb el gran objectiu de, per què no, estar en el pòdium d'un campionat internacional absolut com seria este Campionat d'Europa d'Atletisme a l'aire lliure. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.